el califat de Còrdova. Al segle X, el territori d'Al-Àndalus, que estava ocupat pels musulmans, es va separar del govern dels àrabs de Damasc. Aleshores es va formar un califat independent, amb capital a Còrdova, una ciutat molt important de la península. El califat era un territori governat per un califa, que era el màxim dirigent del món musulmà. Còrdova va arribar a ser una de les ciutats més grans i riques d'Europa, amb biblioteques, palaus, mesquites i escoles. Qui era el califa? Era el cap suprem, que tenia tot el poder polític i religiós. Això vol dir que el califa decidia sobre tot, com si fora un rei i un papa al mateix temps. Portava robes luxoses i vivia en palaus molt grans. El seu poder es considerava sagrat i tot el món li devia respecte. El califa més conegut va ser Abdurrahman III, que es va proclamar califa l'any 929. Enfrontaments amb els cristians. Durant el califat, els musulmans van tindre molts enfrontaments amb els regnes cristians que estaven al nord de la península. Els cristians volien recuperar les terres que abans eren seues i per això feien batalles. Un dels generals musulmans més famosos va ser Al-Mansur. Era molt valent i va dirigir moltes campanyes militars contra els cristians. Va guanyar moltes batalles i fins i tot va arribar fins a Santiago de Compostela, una ciutat molt important per als cristians.